Bueno, serem el més breus possibles, a veure si trobem tot el que ha d'aparèixer. Aquí estem. Doncs molt bé, mirem de pressa. Sí. Primer de tot, hola, som de Casa, Barcelona Cicle de l'Aigua, gestionem el cicle de l'aigua de la ciutat de Barcelona i anem a parlar de la xarxa de clavegueram, bàsicament. Tot i que nosaltres tenim també altres serveis relacionats amb el cicle de l'aigua al nostre site, el nostre sistema d'informació geogràfica, ara parlarem de la xarxa de clavegueram. Primer de tot, perdoneu. Primer de tot, tinguem en compte que la xarxa de clavegueram de Barcelona és complexa, hi ha moltes més coses a part de trams de clavegueram i ports de clavegueram. És extensa, aquí teniu algunes xifres, creieu-me, és extensa, i que nosaltres fem servir un model que és bàsic per les utilities, el nostre sector, que és el basat en nodes i arcs. A més, és molt variable, és a dir, quan parlem de molt variable, compteu que durant l'any passat vam tenir al voltant de 300 modificacions de zones més o menys extenses de la xarxa de clavegueram. No està mal. Molt bé, què entenem per present? Ara parlarem de la gestió del temps i què és el que entenem per present? Doncs el que tothom espera trobar en un GIS. I entenem que volem saber què és el que ara mateix hi ha a la realitat, on estan les nostres estructures, en aquest cas la xarxa de clavegueram, de quin material, de quines connexions estem parlant, quines són les seves dimensions, i això ho considerem fix, perenne. També quines són les obres que ara mateix estan duent sobre la xarxa. Què és el que considerem com a passat? Doncs la xarxa existent té característiques que van canviant al llarg del temps. Tenen un procés de degradació, apareixen averies estructurals d'alguna forma, també tenim incidents que es detecten, abocaments a la xarxa, sediments, etc. I són dades que caduquen, les veiem un dia i som conscients que al cap de no res aquestes dades han canviat, la xarxa evoluciona amb aquestes dades. Però això és molt útil per saber com farem les operacions de neteja, per exemple, i com farem la planificació futura de construcció de noves estructures. Molt bé, quan vam pensar en el model de dades per implementar tot això, vam pensar les infraestructures que han deixat d'existir, les clavegueres que han deixat d'existir, que algú ha passat amb l'excavadora i se les han portat, les guardarem, les seves històries passades? Doncs no, les guardarem en un format documental, però no a la nostra base de dades. Molt bé, i com ho guardem, això de la història del passat? Doncs molt fàcil, tenim un tram, per exemple, aquí, i nosaltres volem guardar les visites que se li han executat sobre aquest tram i de les visites les incidències que se li han trobat amb tots els seus detalls. És una estructura relacional que funciona molt bé. I què entenem per futur? Doncs la planificació, que és el que serà la nostra xarxa de clavegueram d'aquí a un temps. Com sempre, això és una voluntat de fer. No sabem segur què és el que s'acabarà complint. No sabem quines són les clavegueres que s'executaran en un futur. Depèn de pressupostos, temps i moltes altres variables. Però tenim una planificació vigent. En concret, tenim una cosa que és el Pla Director de Clavegueram, el que creiem que és el pla mestre per millorar el clavegueram de la ciutat, i guardem la informació relacionada amb això, no amb altres coses. Molt bé, i per què tot aquest esforç en guardar la variable temps dintre d'un sistema d'informació geogràfica? Doncs valorem millor l'urbanisme de la ciutat i podem gestionar, gràcies a tenir la xarxa existent, la planificació, els projectes derivats de la planificació i les obres que s'estan executant i que s'executaran, en un mateix sistema podem fer coses com ara dotar la plataforma EWISE, que subministra CEFAT, i que nosaltres li passem informació perquè qualsevol constructora que vol fer alguna actuació sobre el subsol de Barcelona pugui tenir-la al seu abast, li passem el present de la xarxa, com aquí veieu com estan les coses ara mateix, quina història té la xarxa que ara mateix està construïda, però també, si fan actuacions prou importants com per poder justificar que fiquin un tram de clavegueram, per exemple, dir-li, escolta, en aquesta zona has de col·locar un tub determinat i amb unes certes condicions, que són les que figuren dintre del Pla Director de Clavegueram. Resumint, hem de gestionar la variable temps també en els GISos. El SIC ha de tindre el present, però també el passat i el futur. Les dades són fixes entre cometes, perquè la realitat tots sabem que canvia, però hi ha dades que podem considerar fixes, que són les variables geomètriques. Hi ha dades temporals, que s'han de guardar adequadament perquè sempre han d'anar associades a una data, i són caduques, però en són molt útils perquè gràcies a elles podem planificar les actuacions futures i alhora les que constituiran les actuacions de construcció de la nova xarxa. Així, gràcies a la xarxa present i a la coneixença que tenim del passat, podem planificar el futur. Algunes referències per si voleu aprofundir en aquest tema més enllà d'aquests 5 minuts.
I moltes gràcies a tots.